benvinguts a la meva prestatgeria, jo soc Marta i avui vos duc un book tag original d'un dels grups de música que més m'agraden, que és Zoo. Res del que passa és comparable a tu. La nostra eixida, homes i dones, actes impurs. Tu eres rebel i consentida. Res del que passa és comparable a tu. Passa la vida. He triat Call Me By Your Name o Llámame por tu nombre. Conta la història d'Elio i Oliver. Elio és un jove italià que estiueja en un poblet de la costa italiana amb la seva família i tots els estius acullen a estudiants d'arreu del món, universitaris, que estan duent a terme un treball, un doctorat, un estudi o el que siga. I aquest estiu va Oliver, que és estatunidenc, i Elio i Oliver s'enamoren perdudament, o sigui, és un amor molt passional, molt fort, i el que m'agrada moltíssim d'esta novel·la és la manera de narrar aquest romans i aquest amor, i està guai perquè no es centra en el fet de que siguin homosexuals, sinó que ho normalitza i és una parella qualsevol que s'enamora i que viu este enamorament d'una manera molt passional. I és una novel·la super sensorial, amb moltíssimes descripcions i que t'arriba moltíssim, ¿no? Al final, me encanta. Però el rellotge s'atura allà dalt i es mesclen la locura, l'amor i el carnaval. I arriben festes de nou i allò que cou ja no cura i el poble sopa al carrer o al teu carrer, carrer de l'amargura. En esta cançó, diguem que es van descrivint diversos escenaris, però jo sempre he pensat que el fil conductor de la història és la xica esta, que està precaritzada, que ha d'encarregar-se de sa casa, ha de compaginar amb el treball, amb els estudis, perquè al principi diu que té un examen. És a dir, per això, en esta cançó tocava un llibre on el protagonista o un personatge siga un universitari, perquè avui en dia els universitaris han de pagar-se els estudis, que cada vegada són més cars, i sovint han de compaginar-ho amb una feina que està abocada a ser precària. Aleshores, això. Jo he triat L'assassí que estimava els llibres, de Martí Domínguez. És una novel·la negra en el sentit de que comença amb un crim i hi ha un policia que ha de averiguar qui és l'assassí del crim, però en realitat això és una excusa per parlar o per analitzar el món intel·lectual que hi ha ara mateix a la societat valenciana. L'acció es desenvolupa amb la Universitat de València com a fons, com a escenari, i hi ha diverses famílies les quals estan, diguem, unides pel fet que totes tenen un universitari que estudia periodisme a la Universitat de València. També es veuen diferències de classe, hi ha famílies amb empresaris molt rics, hi ha famílies amb funcionaris, hi ha persones que no tenen ni un nivell tan alt d'estudis ni tampoc de nivell adquisitiu, etc. Vam sobreviure a l'incendi, vam fer-li front al gegant, vam suportar eixes bombes que encara ressonen per serres i baix, vam defugir eixes normes, vam profanar els seus sants, vam agafar aquell quadre i ballarem el ball del cap per avall. Jo la veritat és que no sóc monàrquica, però sí que he sigut molt friqui sempre de la història de les diferents cases reials, del que passava a la cort reial, dels salseos i d'aquestes coses, perquè també pense que, malgrat que no estigui d'acord amb aquest sistema, és important conèixer-lo i saber què va passar, també per analitzar el present. I per això he triat Donde se alzan los tronos, de Ángeles Caso. Damunt em ve al pèl amb la cançó de Zoo, perquè justament este llibre situa l'acció amb la mort de Carles II el Hechizado i el començament de la guerra de successió entre Felip d'Anjou, dels Borbons, i Carles d'Àustria. Esta novel·la m'agrada molt perquè diguem que està basada en fets reals i parla de persones que existiren de veritat, però al final és una novel·la de ficció. I el que fa és parlar en concret d'una dona que és la protagonista, la princesa de los Ursinos, que diguem que era una dona que estava en la
cort reial en aquest moment i diguem que serà un poc la niñera, no? L'encarregada de controlar al final què passa a la cort reial en dues persones que aspiren a arribar al tro del regne hispànic i que en realitat eren persones molt joves. Té així, diguem, com l'arbre genealògic, no? Perquè ens posem en context. Ara és planeta la pedra, ara fa un fred tropical, sant fe de pau i de guerra, totes les contradiccions i les cançons, ventiladors que es guiten merda, merda pa tots. En esta cançó s'enumeren, diguem, moltes situacions injustes, d'abús, i diguem que les cançons esdevenen eixos ventiladors, no? Eixos mecanismes per queixar-te i per, diguem, sí, per queixar-te de tot, vamos. Jo he triat On the Road, de Jack Kerouac, perquè, diguem que forma part de la generació beat, una generació de joves en la seva època, intenta trencar amb tot, que vol trencar amb les imposicions que els posen des de dalt, els majors, els governs, envellits, etc. no? Este llibre és com un cant a viure el moment, posar la importància en el camí i no en el destí final, i viure el moment, el carpe diem i això, no? I gaudir més el dia a dia. Mare, mare, que jo no vull tornar a resar i callar quan ells manen. Pare, pare, jo volia somiar i volar i allà estar en les ales. Contrabandista de verbs clandestins, o escampant del verí. Pobles vius i senders infinits, ningú sentir-la parlar. Si del carrer i el corral és l'ama, i ara hi ha un poble que brama en un idioma proscrit. No he pogut resistir-me i he triat a la professora McGonagall de tota la saga de Harry Potter perquè és una mestra que és que m'encanta, no? No és un personatge que tinga massa protagonisme, encara que en realitat sí, més als llibres que a les pel·lícules, però és una d'aquestes persones que et sorprèn, que sempre sembla una professora superestricta, superseriosa i que, sense voler fer spoilers, al final demostra que és una persona valenta, que té moltíssima empatia i que és una molt bona mestra, no? Dilo en castellano, suena más verdad. Hábleme en cristiano, muerte a la pluralidad. Mande Fernández, pasen los días, el imperio hispano, orden, ley, dinastías. Esta cançó va sobre la imposició de la llengua i per això un autor que hagi patit censura, jo he triat Manuel de Pedrolo. Manuel de Pedrolo feia conscientment tots els seus escrits en català i no només va patir censura per això, sinó també per les seues idees polítiques i per la seva manera d'expressar-se i de relatar. Recomano molt esta biografia de Bel Savalla, on s'explica molt bé que aquesta censura que va patir Manuel de Pedrolo va condicionar les seues publicacions, no? Perquè al final va arribar un punt que Manuel de Pedrolo tenia la necessitat de crear històries, d'escriure novel·les i no les podia publicar perquè eren censurades, no? Aleshores ell va continuar escrivint, es guardava tots els seus manuscrits i ens trobem que pot ser una novel·la que va escriure un any, la va publicar 5 o 10 anys després, no? Diguem que les seues publicacions són molt irregulars per culpa de la censura. Foc, foc, maten a base de por, precarietat i tristesa. No té altre nom, explotació, trauen de tu la riquesa. Volen que el... Un llibre que t'hagin obligat a llegir i que t'hagi costat moltíssim, que t'hagi sigut super difícil i super pesat. Jo he triat El Quijote de la Mancha de Cervantes. Va ser una de les lectures obligatòries per a batxillerat, per a l'assignatura de castellà. I en aquest moment, diguem que estava molt saturada per treballs, per exàmens, per a altres lectures obligatòries d'altres assignatures i total, que digueren que havia de llegir-me tot este totxo, que damunt és una versió adaptada per a l'examen, i jo em vaig agobiar moltíssim. Estava en un moment que no m'aveia tampoc llegir-me'l i al final he de confessar que vaig acabar en internet buscant un resum de cada capítol i amb això vaig anar a l'examen. Bé, i fins així el book tag de Jo, espero que us hagi agradat i sentiu-vos totalment lliures per agafar les preguntes i respondre-les amb els llibres o els personatges que més vos agraden a vosaltres. Res més, subscriu-vos al canal per veure més vídeos sobre literatura i compartiu aquest vídeo si penseu que algú encara no coneix això o que si algú pot tindre interès per alguns dels títols que he recomanat. Ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!